Jesús Requena és el nou cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa. Requena substitueix el fins ara intendent de la comissaria, Rafael Tello. El canvi no es deu a cap crisi local, sinó que és fruit de l'habitual promoció interna dels Mossos d'Esquadra. Després de l'aterratge protocolari del nou intendent a la resta d'institucions de la ciutat, Requena dirigeix policialment una ciutat amb uns índexs de delinqüència i convivència similars a ciutats de proporcions i problemàtiques com Terrassa. Ens afecten les mateixes problemàtiques delinqüencials i de convivència en l'ús de l'espai públic que altres poblacions similars. Les prioritats operatives de la regió policial metropolitana nord i en particular de la de Terrassa estaran centrades en tota la qüestió de robatoris a domicilis fonamentals i els robatoris violents, que són els que afecten més directament la seguretat de les persones a la via pública. Estic molt content d'arribar i a sobre jo penso que tant pel que fa a indicadors, la inserció de la comissaria a Terrassa i a la resta de l'àrea bàsica policial amb els altres municipis, la sintonia amb els diferents actors, els responsables polítics, els responsables policials, jo crec que és òptima, i el que em toca ara és donar continuïtat a tota aquesta feina que ja es fa a la comissaria des que es va obrir, de fet. Segons Requena, les darreres crítiques del cos per determinades actuacions policials correspon a la normalitat democràtica d'una societat que qüestiona els seus estaments. Bueno, jo crec que el fet de que es qüestioni la policia és un bon senyal. És un bon senyal a nivell democràtic. Vull dir, tots els poders públics han d'estar submesos a l'escrutini públic i estem tots obligats a retre comptes del que fem. Pel que fa a d'altres problemàtiques d'actualitat, com ara l'actuació policial enfront dels desnonaments, l'intendent diu que la policia s'ha de cenyir als mandats judicials i no entrar, si es planteja, en un hipotètic debat ciutadà. Jesús Requena és el cinquè intendent que dirigeix l'àrea bàsica policial de Terrassa des de la seva creació ara fa 14 anys.